Ja som a 3 dies d'aquestes eleccions que no vam demanar, que ens han imposat, que des de la CUP considerem que són absolutament il·legítimes, però que d'altra banda tampoc les podíem deixar passar sense presentar-nos-hi, perquè si no hauria quedat aquest forat que justament és el que hem d'omplir i que tinguem doncs, tot el suport que necessitem. Bé, en principi doncs, començarà el Salvador, s'explicarà una mica el seu punt de vista si no m'equivoco, sobre més o menys com, què vol dir independència o com la viu ell des d'una òptica que és la de la trajectòria de la seva vida, i procurarem tampoc no allargar-nos gaire, perquè en realitat aquests dies que jo he anat pels pobles i tot això, al final el que interessa també és que la gent no té de dubtes, no? I llavors, bueno, aquí hi ha gent que no en teniu, però pot haver algú que sí, o del programa de la CUP, el que sigui, però doncs, hem vist doncs, això, que hi ha interès també per resoldre alguns dubtes. I jo després doncs, us parlaré una mica de per què la República és més que una necessitat, és una obligació. Doncs vinga, donem la paraula al Salvador. Molt bé, gràcies. I li anem. I benvingudes a totes les persones que us heu aprovat avui aquí. El temps acompanya relativament. Bé, una cosa que se m'acut i que suposo que compartim moltes de les persones que som aquí és que cap dels que hi som, o pràcticament cap, és resultat de cap procés d'adoctrinament independentista a l'escola. Jo personalment i molts de vosaltres, suposo que si no pitjor us va tocar estudiar una cosa que se'n deia formació de l'espírit nacional, que precisament sí que era molt adoctrinadora, però moltíssim, però no amb el sentit que pretenen ara, que ho és el simple fet d'intentar explicar la història d'una manera crítica, d'una manera oberta i, sobretot, intentant que les persones surtin amb capacitat d'anàlisi i amb capacitat d'interpretar el món que les envolta. Com que, malgrat que vaig ser adoctrinat per la formació de l'Espíritu Nacional, doncs, no devia fer prou efecte quan l'any 78 es va presentar referèndum, això tan bonic que en diuen Constitució Espanyola, doncs jo vaig fer campanya per l'abstenció. Vaig fer campanya per l'abstenció perquè els que proposaven votar que no eren els que ara la defensen efusivament, o sigui, els feixistes, els franquistes, aquells que trobaven que això de la Constitució era massa avançat per ells i que ara s'han posat a defensar-la, curiosament. I doncs un que venia d'una descoberta, d'una presa de consciència en aquells anys de la transició més instintiva, jo recordo que el dia que coronaven el Juan Carlos estava repartint papers contra la monarquia en nom de les joventuts d'un partit inexistent que em sembla que no va arribar a existir mai, però és igual, doncs en aquell moment no vaig votar la Constitució i evidentment estic molt content d'haver arribat avui en dia podent dir que jo no vaig votar la Constitució del 78, que els que en aquell moment hi estaven en contra ara l'han convertit en una mena de bíblia o de dogma sagrat que no es pot ni tocar, i han construït un relat com si hagués vingut aquí a solucionar tots els nostres problemes. La Constitució de 1978 realment va generar un marc d'aparença democràtica que podríem resumir en aquesta frase tan suada i que s'ha sentit en tantes manifestacions, que és li diuen democràcia i no ho és, que d'alguna manera no desmuntava ni en la forma ni en el fons tot l'aparell del franquisme. Ni en la forma ni en el fons, perquè per començar hem estat incapaços d'assumir de veritat la memòria històrica, hem estat incapaços d'assumir que el franquisme va ser fruit d'una revolta militar contra un govern legítim, el de la República,
República i que va ser una dictadura sagnant i assassina, que va destruir llibertats, que va voler esborrar, tots els avenços socials limitats en alguns casos, perquè la República tampoc era allò la panacea de tot ni l'utopia. Vull dir, sabem que la República, vull dir, li quedava molt de camí per fer, però el franquisme va voler esborrar això, va voler esborrar tots els avenços de l'època republicana i, no content amb això, va voler esborrar fins i tot la memòria de tot el que havia portat allí. Hi ha una cosa que a mi sempre m'ha impactat moltíssim com a investigador de la memòria històrica, que és que els papers de Salamanca, els papers que van ser rapinyats, que van ser portats a Salamanca per part de les tropes franquistes, no fan referència, no són només els que fan referència al període republicà. Allí no hi va fer cap, només aquella documentació que podia comprometre la gent per la seva activitat durant el període republicà. Hi ha documentació sencera d'entitats i associacions de societats obreres, de casals de poble, des de començaments del segle XX i finals del segle XIX. És a dir, d'alguna manera hi havia un intent d'esborrar tot allò que havia estat un procés de canvi, de construcció social, d'avenç en les relacions entre les persones, en els models socials, que va portar, evidentment, a la instauració de la República. Per tant, per començar, això, vull dir, no ho hem aconseguit, i avui encara hi ha noms, centenars, milers de noms de persones que van perdre la vida per defensar els ideals de justícia social, d'un món més lliure, per construir una societat més igualitària i més justa, que han restat amb l'anònim i continuaran restant, perquè no hi ha, vull dir, sempre que els poses damunt de la taula ha de ser com un acte de militància. Per tant, per començar això, evidentment en l'àmbit social podíem dir moltes coses, i el que és més greu és que si la Constitució del 78 era un principi, ha esdevingut un final de no res. És a dir, si allò havia de ser, com alguna vegada s'ha intentat insinuar, una porta oberta cap a un nou model de relació dins de l'Estat, el que és cert és que hem viscut, i encara més de forma accentuada en els darrers anys, un procés que allò que havia de ser un començament ha esdevingut un final, i un final intocable que ens ha portat constantment a la regressió en molts camps, en el camp social, amb pactes que han coartat, han tallat avenços que mínimament apuntaven en favor de la classe treballadora cap a un estat del benestar, que amb l'estafa de la crisi s'ha doncs anat desmuntant o van desmuntant progressivament, i no cal dir-ho, en l'àmbit nacional, on el fet d'aquell tímid esbós d'autonomia en el moment en què es va voler ni tan sols aprofundir una mica, i penso que no cal ni recordar-ho, doncs va ser retallat o utilitzant la seva expressió, cepillado oportunament. Per tant, la Constitució és una presó. A nivell personal, jo us he de dir que no vinc de la tradició, diguem-ho així, independentista. Vull dir, jo així com altres companys i companyes de la CUP que ens hem anat coneixent aquests últims anys, que des de joves han militat en organitzacions independentistes, jo no. Jo he militat amb les files del moviment llibertari, he tingut contactes, i contactes molt positius, amb gent que venia del comunisme, a través d'experiències com la Unió de Progrés Municipal, que després es va vincular a una iniciativa per Catalunya que res té a veure amb la que existeix avui en dia. Per tant, he conegut gent que des de diverses òptiques ideològiques, per exemple del que en podríem dir una esquerra revolucionària i transformadora, volia canviar el món. I si en un moment donat em vaig vincular clarament a la CUP, va ser perquè hi havia un convenciment que calia trencar amb moltes coses. Trencar no només de forma genèrica a partir de les idees, a partir del discurs, sinó també amb la pràctica quotidiana. Jo sempre crec que em va ocórrer, diguéssim, començar a col·laborar a la CUP el dia que el David Vidal, el primer que em va explicar, no em va parlar ni d'independència, ni em va parlar
de grans principis ideològics de la CUP, sinó que em va explicar tots els mecanismes que la CUP havia establert perquè la gent no sap en què és el càrrec. Va ser la primera cosa que em va explicar. I realment vaig quedar absolutament impactat i vaig pensar que alguna cosa nova era allò, no? I de fet, penso que l'experiència d'aquests últims anys ha demostrat que, per desgràcia dels nostres adversaris o dels nostres enemics, quan ja li tenen feta la caricatura amb algú, els hi canviem i llavors ja no saben què fer-ne, no? O sigui que vull dir que la gent no s'apalanca el càrrec, i això demostra que aquell vell principi que tantes vegades s'ha dit, que tothom, totes les persones són necessàries però el cap és imprescindible, doncs d'alguna manera s'intenta portar a la pràctica política. Per tant, des d'aquesta trajectòria penso que aquestes eleccions, que com bé ha dit la Mariona, són il·legals perquè no es podia convocar qui les ha convocat, i temps hi haurà perquè fins i tot des de l'òptica de les seves pròpies lleis que he demostrat que no podia ser així, i són il·legítimes perquè és evident que són un cop d'estat de facto, doncs aquestes eleccions són importants per la gent que som, que se senten independentistes, però són importants per qualsevol persona que se senti d'esquerres amb voluntat de canviar la societat. I és important perquè aconseguim que es trenqui amb un règim que s'ha demostrat immòbil, inamovible, corrupte, evidentment profundament corrupte, perquè la corrupció no és una anècdota, no és una volada d'unes persones que en un moment donat cauen en la debilitat humana, sinó que forma part estructural del mateix sistema que han generat. O trenquem amb aquest règim del 78, o aconseguim encetar un nou model de societat que evidentment passa per la República, amb totes les limitacions que segurament i totes les contradiccions, perquè les panacees no existeixen així a curt pas, i les utopies serveixen per saber cap on vas, no perquè l'endemà de forma meravellosa s'apliquin, no? Per tant, penso que segurament les persones que sou aquí no us he de convèncer de gaire cosa, però sí que aquest és un argument que personalment me n'he fet un fart de repetir. És a dir, fins i tot pel damunt o pel costat, sense menysprear amb absolut la importància del concepte d'independència, el concepte de trencament amb la Constitució del 78, amb el model de règim, és capdalt si és que volem que aquest país, el nostre i fins i tot el d'ells, vull dir, se'n surti. I en aquest sentit, doncs, qualsevol persona que es pugui sentir emocionalment molt espanyol, cosa que té tot el dret del món, faltaria més, doncs s'ho hauria de plantejar. Independència, evident, perquè els camins del diàleg, els camins del pacte, els camins de la puta Ramoneta, els camins del anar fent i anar jugant i el peix al cove i ara millorem, ha quedat tan o més evident que no serveixen absolutament per res. I que d'alguna manera Catalunya ha aconseguit estar a totes les agendes i ha aconseguit estar a les primeres planes de totes les notícies en el moment en què la gent ha sortit al carrer, el moment en què la gent ha desobeït, el moment en què la gent ha deixat de ser el ramat i s'ha expressat en veu pròpia. Ens diran que no ens ha fet cas ningú, ens diran que no han tingut cap tipus d'incidència, no s'ho creuen ni ells, no s'ho creuen en absolut. En aquests moments tot juga en aquest joc tan difícil dels equilibris del món mundial. És evident que Catalunya ara té veu i l'atenció està posada sobre aquest petit trosset de món. I construir, en definitiva, la República Catalana és un camí per construir una societat més justa, una societat més igualitària, una societat organitzada des de baix a dalt, i és important fer-ho, i ara segurament us ho explicarà molt millor la Mariona, fer-ho de baix a dalt i fer-ho a través d'un procés constituent, a través de la participació de la gent. I també és important construir la República Catalana
si més no aquí al Principat, perquè és un camí que és un pas que està obrint camí al conjunt de països de l'àmbit català, de països catalans, i això s'està veient en molts aspectes. Tampoc ens, tots ens, des de l'Estat ho negaran perfectament, però la repressió que en aquests moments estan fent sobre el País Valencià i sobre les illes en molts aspectes demostra que els països catalans existeixen. Vull dir, si no existin, se'ls estan inventant ells cada dia perquè tinguem molt clar que, com que no volen que els hi passi la meitat del que els ha passat al Principat, ja estan començant a aplicar mesures de repressió. Per tant, anem en aquest sentit també pel bon camí. Bé, això és el que us volia explicar jo, volia introduir aquesta reflexió una mica personal, i en tot cas, en aquesta construcció de la República, li passo la paraula a la Mariona. Val? Molt bé. Gràcies, Salvador. Bé, a veure, jo ni molt millor ni molt pitjor, vull dir que més o menys tots ho fem tan bé com sabem i podem. Jo, en definitiva, però, us parlaré una mica d'actituds, i ho lligo una mica amb això que deia al principi, quan he començat, de els dubtes i preguntes que aquests dies, a l'anar doncs, en pobles petits i així, ens han anat fent. Jo he detectat bàsicament que el dubte més freqüent a l'acabar una xerrada així és com ho farem per desplegar la República, perquè si encara que guanyem ens ho prohibiran igual. D'acord? Llavors, d'aquesta frase doncs, és la que hem de desgronar, no? I veure com ho podem fer, doncs. No? Llavors, jo penso sincerament, i a l'edat que tinc i una mica aquí doncs, també som tots gent que ja tenim una edat, que bueno, és una mica, el Salvador també ho ha dit, aquesta educació que hem rebut, estem tan poc acostumades a obeir sense discutir, no? A dir que sí, que és que sovint ens costa girar el cap i desplaçar-nos per veure des de quina perspectiva, des de quina òptica una persona diu una cosa o en diu una altra, és a dir, allò del prisma de veure una mica doncs, totes les cares, no? D'alguna manera ens han educat com si el món tingués una única direcció, no? Com si estéssim sotmesos amb una única manera d'enfocar la vida i les coses, inamovible, i d'aquí se'n desprèn allò que és bo. No? Bo. Qui ho ha dit que és bo? Bueno, doncs una sèrie de convencions. I representa que això que és bo, doncs tots ho hem de compartir sense discutir, sense opinar, hem de dir que sí. Clar, no estem educats per portar la contrària o per pensar diferent d'allò que està establert. Jo de vegades poso un exemple amb la manera de vestir. Oh, que aquests de la CUP sou uns pollosos i aneu vestits. I passa alguna cosa? Qui ho ha dit que el trajo i la corbata és allò que hem de fer tots? En tot cas, és allò que ha extès una visió del món i que, escolta'm, és legítim i cada un que es vesteixi com vulgui. Però també deu haver d'altres maneres d'anar vestits, no? Per tant, doncs, això és un exemple tonto i del dia a dia, però que és tan bàsic que deix clar que si no som capaços de veure diferents maneres de pensar i d'enfocar, doncs no som conscients de que al món hi ha una diversitat. Què passa? Que clar, si acceptem aquestes directrius sense discutir, doncs de què servim les persones? De què servim? De poca cosa, perquè d'alguna manera com a humans portem a dintre la potencialitat del sentit crític. Si el desenvolupem o no és una altra qüestió, però la potencialitat la tenim. Clar, i com ho fem quan no podem assumir doncs, unes lleis injustes, unes directrius amb les quals no creiem? Creiem justament això, que no són, que són injustes. Clar, vull dir, quin mal està, no, això? Doncs és precisament quan revertim aquest comportament de submissió i d'acceptació sense crítica que demostrem això, que som persones amb idees i criteris propis i, a més, que som capaços i capaces de compartir-les amb una sèrie de persones i que al capdavall això és el que ens dona sentit, no? El que ens dona sentit és ser persones individuals, però també aquesta capacitat que tenim de fer comunitat, de fer organització,
i en definitiva de sentir partícips dels processos que vivim i de sentir subjectes polítics de les nostres pròpies decisions. És a dir, ser subjecte polític és això, en definitiva, creure't que tu tens una capacitat de decisió i que l'has d'aplicar. Bueno, jo sempre penso en l'Eudald Carbonell, que sempre diu això de que encara no som humans, no? Fins que no siguem capaços d'entendre'ns. Per tant, doncs encara estem en una fase d'humanització una mica poc evolucionada, segons ell, però a mi m'agrada posar aquest exemple perquè jo crec fermament que fins que no tinguem sentit de cosmovisió o de cosmovivència no som persones. Prendrem ara l'1 d'octubre com a mostra visible, diguem-ne, d'aquesta conversió de milers i milers de ciutadans i ciutadanes en subjectes polítics, justament, en persones conscients del seu propi poder davant dels seus drets, que no vol dir que no ho fóssim ja, aquestes persones que vam sortir al carrer, que vam anar a dormir a les escoles, que ens han manifestat per activa i per passiva, i no només a Reus, sinó, ja sabem, a tot Catalunya, no? Però sí que ens han fet potser conscients del nostre propi poder davant dels nostres drets. És a dir, gent que no s'havia bellugat o que es bellugava poc, doncs ha pres aquesta consciència. I això és el gran guany de l'1 d'octubre. És un gran guany que ens ha de permetre construir ara tot el que tenim entre mans. I tot això, a més, amb persones de diferents menes. És a dir, no tothom ha format part d'un mateix ideari polític, per exemple, sinó que hi ha diferents opcions i que cada un, al fons, doncs té la seva, però que ha sortit al carrer i s'ha sentit poderós, per dir-ho així, en el sentit literal de la paraula, no amb el poder corrupte que tenim tots dintre el cap. A partir d'aquí, jo només puc afirmar que la República, més enllà d'una necessitat ja, és una obligació que tenim i que només la podem fer superant aquestes actituds conservadores que potser són inconscients. Són aquestes actituds conservadores que tenim amb nosaltres mateixos, amb les persones que tenim al costat. Si no ens analitzem, potser tenim actituds conservadores i inconscients perquè hem crescut al mig d'això. Però què és això, no? No portar la contrària i dius, bueno, però a veure, si tu creus fermament que això no està bé perquè creus que és injust, doncs has de fer alguna cosa. Doncs això de vegades ho portem infós a dintre i ens costa de revertir. I d'altra banda, també, no ho sé, jo, això és molt bàsic, però si entenem que les persones som totes iguals, vinguem d'on vinguem, i que en tot cas un ha tingut possibilitats de fer coses perquè ha nascut en un lloc que li ha permès pel seu estatus, pel que convingui, pel que sigui, i un altre ha nascut en un altre lloc i no ha tingut aquestes mateixes possibilitats, aquí, és clar, ja no som iguals, però resulta que moltes persones, per sort, pensem que som iguals des del moment que naixem com a persones, independentment del lloc i de l'educació que hàgim tingut, no? Sincerament, l'única forma de govern o de portar a terme, diguem-ne, aquesta societat igualitària, jo només la veia amb la República, que, com sabem, és la res pública, que és la cosa pública, i, per tant, les paraules van molt bé d'analitzar, perquè sempre et donen el sentit, no, de la cosa, perquè és un règim molt més horitzontal que molts altres, és participatiu, ens allunya de les monarquies o dictadures o altres règims absolutistes i totalitaris, i junt amb això, si creiem en aquest projecte, i tenim uns compromisos ineludibles, com amb tota la vida també, no? Vull dir que és allò del donar i el rebre, com si diguéssim, doncs és la balança, l'equilibri. Per tant, nosaltres també tenim aquests compromisos i que, a més, ara i aquí els hem adquirit, sobretot d'una manera plausible a partir de l'1 d'octubre, perquè ho hem demostrat, no perquè ens ho han dit ni ens han dit, no, perquè nosaltres sols hem decidit que era d'aquesta manera. Per mi, la conseqüència social més important de l'1 d'octubre
a banda del que deia també el Salvador, de la visibilitat, etc. Però com a conseqüència social de funcionament dintre de la nostra societat són els CDRs, que són aquests grups de persones que ens vam organitzar primer com a grups de defensa del referèndum i després la R no ha calgut tocar-la perquè la República també comença per R. Per tant, doncs són els comitès de defensa de la República. I, sincerament, jo amb això hi tinc una il·lusió i una esperança posada que feia anys que no la teníem en temes d'aquest estil, potser perquè personalment crec que la participació ciutadana és que no és només fonamental, sinó una obligació i imprescindible també, doncs penso que els CDR són l'embrió, no? I des de la CUP ho veiem així també, són la llavor d'aquest procés constituent, que en realitat és això la importància que té, és la part més important del desplegament de la República, és aquest procés constituent que serà aquest exercici, diguem-ne, que farem entre tothom de participació ciutadana i que, insisteixo, hi estem obligats, no només hi tenim dret, perquè estem obligats a canviar i millorar les condicions de la nostra vida si volem viure. És a dir, què vol dir que no tinguem temps de fer-nos el menjar? Què vol dir que no tinguem temps de, no ho sé, d'anar a passejar? No, és que això també és república. És a dir, el capitalisme ens ha portat també a rescindir i a minvar una sèrie de necessitats humanes que tenim, de capacitats, i que no les podem realitzar perquè som subjectes productius i hem d'anar a treballar per gastar. Molt bé, sabem que necessitem uns diners, sabem que això doncs és com funciona la societat i segurament no canviarem això, però d'aquí a allà hi ha un camí, hi ha un espai, no?, on hem de voler millorar la vida de tots i totes. Tornant una mica a l'1 d'octubre, és important perquè vam demostrar que som una arma molt potent, som una arma llancívola, que som la gent decidint i construint sols, sense directrius, i aquest exercici sí que em fa de por, molta por, però no fa només por als nostres adversaris, no fa només por als nostres adversaris, fa por també, o va fer por al nostre govern. Ara no em posaré a dir si la policia, si hi havia amenaces, que segur que hi eren, eh? N'estem absolutament convençuts i convençudes, i que d'alguna manera, el que deia el govern era, no posarem la gent al carrer allò perquè siguin pagats i deglutits. No, però és que no es tracta de posarem la gent al carrer, és que som la gent que anem al carrer. Som nosaltres sols els que anem al carrer. No necessitem que ens diguin que hi anem. Per tant, nosaltres des de la CUP, o també com a visió personal, hem vist que una mica el poble se'ns ha tractat com si fóssim nens petits, una mica infantilitzats, amb etapa de creixement encara. Bueno, doncs, no, mira, resulta que la gent ja érem al carrer, dempeus, com és el lema de la CUP, disposades a lluitar amb el que calgués, amb el cos, amb tot el que convingués. D'alguna manera d'aquí se'n desprèn, o el dubte és si el poble estava més preparats que el govern. Aquí ho deixem, no? I sí, potser costa molt de creure que hi ha un gran poder en la societat organitzada i fa por que prenguem la iniciativa, però és que això ja s'ha vist i això és així i ara estem en aquest moment. I per tant, aquest procés constituent sortit d'aquesta potencialitat que tenim les persones i que hem demostrat, ha de ser aquesta eina que ens faci crear aquest país que volem per recuperar o obtenir les sobiranies perdudes o les que no hem tingut mai. És a dir, tots aquells drets que legítimament tenim. Per exemple, i aquest exemple des de la CUP l'heu sentit un munt de vegades perquè és una batalla que tenim amb l'Ajuntament, per exemple, la privatització de la recollida d'escombraries. Bueno, ja està privatitzat, la remunicipalització, perdoneu. És a dir, quan internalitzem un servei, ho fem directament i això és fer república, perquè ens movem dintre d'aquest àmbit públic. En canvi, quan privatitzem, el que estem fent, com ja sabem, és donar uns beneficis
amb unes empreses que a més sovint són corruptes i són les que ens volen decapitar, i això ho fem impunament perquè és més fàcil. No, o sigui, si anem a fer república, això ja ho hem d'abandonar i hem de tirar cap a que els serveis bàsics siguin tots públics. Per tant, és un exemple només de Reus, però és a dir, un país privatitzat o externalitzat no és el nostre país. Si jo externalitzo tots els serveis, ja no és el meu país. Els fa el senyor Florentino Pérez des de Madrid, el qual el senyor Florentino Pérez se queda uns rèdits del benefici que treu de tot això, que no repercuteix directament en la ciutadania nostra, que és la que és aquí i la que lluita i la que ha de sobreviure davant d'això. Per tant, jo torno una mica al que deia al principi, no? Vull dir que sentim-nos subjectes polítics d'una vegada i no ens instal·lem més en aquesta quotidianitat del que estem vivint com si fos normal tot el que està passant. Aquest és un perill que tenim també. És a dir, tot el que ens està passant ara, si no vull dir que estiguem amargats tot el dia i pensant que tot és un desastre, però hem de tenir molt clara la consciència del que ens està passant en aquest moment, perquè això no és normal. No ens podem permetre normalitzar la repressió, no? Com, mira, han vingut, ara m'han denunciat, ara... No, això és un estat d'excepció, i un estat d'excepció vol dir excepcional, i per tant no normal. De manera que normalitzar la vexació per part d'aquesta justícia podrida de l'Estat i de tots els seus poders fàctics, doncs això és el que no podem tolerar, ni podem continuar tolerant i acceptant unes lleis en pudor de ranci. Per tant, desobediència, no, és que no hi ha altra, ja està, ja he començat així i vaig acabant així. No podem normalitzar tot el que està passant com ho vam fer amb el règim del 78, el que deia el Salvador abans. En aquell moment, clar, també hi havia molta gent que tenia por perquè havia passat la guerra, etc. Era un altre context, se pot entendre més o menys, però ara, avui, passats aquests 40 anys, no podem continuar normalitzant, trobant normal aquell règim, com tampoc podem trobar normal el que ens estan fent en aquest moment. Per tant, si volem ser lliures i no esclaus, no volem ser súbdits, ningú d'aquí vol ser esclau, doncs és el que diem a la CUP, no n'hi ha prou amb un canvi de bandera. Ni hem rebutjat només l'article 155 i dir, ah, no, això fora, no ho volem. No. Aquí el que volem és posar en marxa la república. I com ho farem, això, que és la pregunta estrella, que és la que ens fa tothom? Doncs primer, votant, en aquest cas a la CUP. Jo avui ho dic així perquè falten 3 dies. Normalment, quan anem a parlar, diem, bueno, cada un que voti el que... Naturalment que cada un voti el que vulgui, només faltaria. Però si volem una garantia de fer república, hem de votar a la CUP. Què més haurem de fer? Doncs haurem de ser al carrer i defensar el que calgui. Sí, hi ha aquest compromís, i tant. I la de no tenim por, oh, potser sí que en tenim de por, però mira, se l'haurem de menjar amb patates també, perquè això és així, o ho fem així o no ho farem. També podem mirar d'obtenir suports exteriors, com deia el Salvador, doncs també som en un punt de mira. Creiem potser que més de la percepció que tenim, perquè també moltes coses no les sabem, però tampoc podem confiar que vindran uns angelets del cel i ens ho posaran tot pla i fàcil i no sé què. I a més, mica en mica, a poc, anar desplegant els decrets de la dignitat, que són... Fonamentalment, a la CUP, els decrets de la dignitat, ne diem d'allò que fa referència a aquestes lleis, diguem-ne, que el Parlament ha anat aprovant i que el Tribunal Constitucional ha anat tombant, no? La llei d'igualtat, la d'habitatge, la d'impostos als bancs, pobresa energètica, consultes populars, la del fracking, és que n'hi ha un munt, 40 i no, 43, me sembla. Com ho fem, això? Clar, si cada vegada que ens tomben una llei
el Tribunal Constitucional diem, ah, bueno, doncs mira, no, doncs vale, ja està, no? No, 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 aquestes lleis les hem d'anar desplegant tant al Parlament com als ajuntaments, i els ajuntaments tindrem una feinada horrorosa, perquè a més tenim partits que naturalment ja sabem com són i que no, en cap cas, ni secundaran ni estaran d'acord amb tot això, però o desobeïm o no la implementarem, la República. Per això he començat dient el que he dit, que és aquesta educació que tenim de l'obediència i de dir sempre que sí, doncs això no pot ser. I insisteixo, serà molt important desplegar les polítiques municipals, les polítiques republicanes des del municipalisme, i això és una cosa que la CUP d'alguna manera sempre ha sigut, no? la clau han sigut els municipis. I després, sincerament, han de tenir una actitud republicana personal també. Personal, amb les nostres relacions personals i analitzant-nos cada dia i no imposar criteris i deixar que l'altra gent parli. I a la millor ho estic dient i jo mateixa no ho faig moltes vegades, però és que si no ens posem al cap un canvi d'actitud, això no ho desplegarem. Bueno, el meu era una mica més filosòfic, potser, i a partir d'aquí, en tot cas, no sé si volem fer una mica de xerrada conjunta, doncs tinc els decrets de la dignitat. Bé, no cal, no cal. Jo, si tinc aquestes condicions inicials, faré tot això i guanyaré la batalla, i esclar, però si són aquestes altres i estàs 4 anys en presó preventiva, doncs els càlculs són diferents. I farem, i el que deia respirant, clar, depèn molt de les condicions inicials que te posin ells. Que ells ja s'ha vist que estan disposats a posar-se. Les que facin falta, per molt il·legals que siguin, perquè el seu pla és, per molt il·legal que sigui, és tindre 15 anys de presó, entre preventiu i una cosa i l'altra, i quan surtis ja tots tindrem els cabells blancs. Mira, exactament el que passarà el 22, o el 23, o el 24, fum, o a començaments de gener, exactament no ho sabem, no ho sap ningú, o no s'acaba de saber, perquè és difícil a vegades preveure fins a quin punt poden passar certes coses. De totes maneres, hi ha alguna cosa segura. O sigui, el 22 de desembre, i el 23 i el 24 continuem tenint presos polítics. Exacte. Continuarem tenint gent, persones del govern de l'exili, que si tornen probablement també seran empresonades, i probablement el partit que traurà menys representació a Catalunya, que espero que sigui el PP, desplegarà totes les seves armes legals i il·legals per continuar aquest procés de repressió que estem vivint. Per tant, el que és evident és que el camí fa pujada en aquests moments. I això, si algú pot pensar que el simple fet de que les urnes ratifiquin, vull dir, la força del poble i el trencament amb la Constitució del 78 i l'independentisme en surti reforçat, solucionarà les coses? No. Perquè probablement, vull dir, la repressió, i ens tocarà continuar des del carrer, com bé ha dit la Mariona, des del dia a dia i en molts aspectes, resistint i fent coses. Jo penso que dir això no és ser pessimista, és ser conscient de que les coses no canvien per si soles, les transformacions exigeixen lluita, exigeixen mobilització, i a vegades exigeixen mobilització molt dura, i que per tant, el que sí que tinc, personalment tinc molt clar, és que davant d'una situació que jo prevec o que intueixo com a difícil, el que té menys sentit és acotar el cap. Perquè acotar el cap és la manera de que els hi posis encara més fàcil. És a dir, la posició de la CUP, que és dir, no, hem d'anar a totes, i a totes és anar per la República, tampoc és allò anar més enllà del que ara és evident. Hem d'anar, vull dir, a impulsar un procés constituent, és dir, no caurem en el parany
de que, bueno, potser si d'aquesta manera, vull dir, igual ens peguen menys. Si ens han de pagar, ens la fotran igual, absolutament igual, i probablement a partir, si no l'endemà de les eleccions, a partir de finals de desembre, podem tenir més gent a la presó, podem veure com persones implicades en els processos de mobilització, no només els polítics del Parlament i els noms que han començat a sonar, sinó totes les persones que han anat inventariant i que han anat fitxant a partir de les mobilitzacions de carrer, els CDRs estiguin, els comitès de defensa de la República estiguin en el punt de mira, però què hem de fer ara? Dir, bueno, doncs com que ho veiem venir, doncs ens amaguem sota una pedra. No hi ha una pedra a amagar-se. Per tant, la República és una obligació, és una necessitat, però també és una obligació, i la mobilització ho és igualment. Per tant, jo penso que hem de tenir molt clar cap on anem, què volem fer, i arribarem allí on la força de la gent i la capacitat de mobilització de la societat, a més dels vots, que evidentment és ara el pas immediat que tenim aquí d'aquí poques hores, ens donguin. Migrantes bolivianos, colombianos, dominicanos y sienten desafección. O sea, da rabia cuando los oyes decir, no, pues que votarán incluso algunos por el PP, ¿sabes? Entonces, que tratar de acercarse más. La veritat, no ens hem acostat a determinats col·lectius. Hem començat a fer una feina amb col·lectius de magrebins i magrebines per separat, a més en aquest cas, per respectar d'entrada doncs, una mica també el seu tarannà. I realment jo estic segura que si coneguessin una mica més el que pensem o com ho veiem o així, aquesta gent molta estaria d'acord amb moltes coses, però potser ells també tenen aquesta idea de la independència com un tema nacionalista burgès, no? Que això nosaltres ara ja no ens en recordem, però això ha sigut una cosa un discurs molt present i que bueno, encara ho diuen tots els partits, que els unionistes ho diuen, no? I llavors és fer entendre que no és un nacionalisme de dretes, ni un nacionalisme, és que no m'agrada gens la paraula, a més. I a més és que ara ja no diem ni independència, jo pràcticament ja no la faig servir, ja dic sempre república i ja està, perquè és que en definitiva el que volem és democràcia i república, i tens raó que hi ha un clar, també ha sigut en uns anys arribant molta gent, bueno, però no s'ha fet bé, tens tota la raó. És a dir, hi ha d'haver un acostament un dia o altre, però bueno, clar, tampoc podem matar tot el que és gras, vull dir que ara també quan dèiem com desplegarem la república i tot això, bueno, doncs potser no, l'endemà, el que deia el Salvador, l'endemà no l'haurem desplegat, tot necessita un temps, però aquí hi ha una falta i tens tota la raó, i bueno, doncs tots són processos i veurem on anirem arribant, però és clar, cada vegada hem d'anar absorbint més gent amb tot això, si volem un país just, bàsicament. Jo diria que la millor manera de demostrar que la república és necessària i de convèncer la gent de que la república els afavoreix és construir república. És a dir, en el moment en què ens trobem, sobretot des de l'unionisme, s'està jugant moltíssim la carta identitària. Jo penso que l'independentisme ha superat la part que tocava superar dels aspectes identitaris. Jo, a veure, la identitat no la nego, és més aviat l'estudio, és a dir, hi ha el concepte d'identitat com a factor que cohesiona determinats col·lectius humans, no només nacionals, sinó, vull dir, de gènere o d'edat, etc. És un factor que pot ser molt positiu, perquè a partir de que la gent, vull dir, col·labora i es comprenetra i se sent identificada amb una tasca comuna, pot fer coses ben positives. Per tant, hi ha un punt ben positiu en la identitat, però evidentment també té grans perills o pot degenerar o pot portar a situacions molt negatives en la mesura que, vull dir, de rebutjar l'altre, de pensar-se que un col·lectiu, un grup humà és superior a l'altre, etc.
jo penso que un dels grans avenços en la mobilització del nostre país ha estat que d'un nacionalisme, independentisme identitari, si és que va existir mai amb el 100%, hem passat a una idea absolutament més social, i no només la CUP, penso que és una cosa absolutament general. I penso que és construint aquesta república social i demostrant que construint o mostrant com les coses es poden construir de baix a dalt, fent propostes, participant en aquest procés constituent i enfrontant-se a la repressió que caurà sobre aquest procés constituent, és com moltes persones que avui pensen que això de la independència és cosa dels catalans i les catalanes, se'n poden donar compte que també els afecta igualment amb elles. Per tant, jo torno a dir això que he dit al començament, que la millor manera de demostrar que la república és útil és construir-la. I una tonteria, però empalmant amb això, també ens hem trobat de vegades que amb col·lectius de persones que han vingut de fora, doncs hi ha com una por, potser persones també menys informades, no ho sé, que els farem fora en altres, com si diguéssim. Clar, és que justament estem dient tot el contrari. Però clar, si no es coneix, com si diguéssim, bé, què s'està dient, doncs bueno, hi ha aquesta por. Clar, això, de totes maneres, el que deia el Salvador, aquestes persones hi hauran de contribuir al procés constituent també, si viuen aquí. Doncs bueno, no podem parar d'activar, diguem-ne, la població. Haurem de, no venim avui a dir quatre coses aquí, sinó que el treball ha de ser constant, clar, i qualsevol dia parlarem tu i farem una tertúlia amb amigues o amics teus, per exemple, i ja està. No, és que és així. Digues, Francesc. Tenim una llei que no està suspesa, que és la renda bàsica garantida, es diu. I ens la van suspendre, de fet, a l'intervenir la nostra hisenda. Per mi és una de les primeres coses que hem d'implementar. I salvar les barreres burocràtiques, el temps de... perquè li donguin amb una persona que està dins d'aquesta llei. És una cosa que hem d'insistir, que es faci ràpid. Ens ha fet mal que veus aquest estiu, que alguns, bueno, o quasi tots, deveu saber allò que va passar amb aquells ocupes que eren famílies gitanes allà al carrer Joan Coromines. Algunes d'aquestes persones, de les quals nosaltres, la CUP, hem anat fent el seguiment, doncs hi havia algun cas que la manera, com si diguéssim, de poder obtenir un habitatge de lloguer social i tot això era justament a partir de rebre aquesta renda garantida. Com que a l'agost tot això encara no havia passat, doncs els tràmits o bueno, tot el que vam anar fent anava en funció doncs de que això ja s'aprova ara, però és que com si fos ara amb les treballadores socials, i així ho dèiem, com si ja fos una cosa, bueno, doncs no, trigareu 15 dies o un mes, bueno, doncs això no s'ha pogut fer. Doncs no és estrany que la gent ocupi pisos. Ara no ens posem si això és bo, dolent, o sí, pot ser un altre debat. Però vull dir, clar, la gent per què no ha de poder tenir un sostre? És que... Rosa, totalment d'acord, però jo afegiria alguna cosa més. O sigui, a part de fer plans comunitaris, hem de redissenyar o hem de fer un salt o una segona transició, per exemple, en el model cultural de ciutat. Si als anys 80 del segle passat, que ara ja queda, sembla que quedi lluny, es van crear tota una sèrie de coses que van possibilitar la sortida de molta gent al carrer i ens vam inventar unes festes que avui funcionen i que són reconegudes per moltes generacions més joves com allò de tota la vida, doncs, vull dir, ara no hem de renunciar a que aquests processos de transformació cultural o de guerra cultural arribin a tots els punts de la ciutat. Per tant, això va lligat a la manera en què s'estableix la relació amb les entitats, al paper dels centres
centres cívics dintre del teixit urbà, vull dir, parlant de Reus com podíem parlar de qualsevol altra ciutat. Per tant, una mica subscric, evidentment, el que comentava abans la Mariona, que construir la república és construir molts processos, és construir molts processos de baix a dalt, no? I en aquest sentit, jo penso que modestament i com a part de molta gent que ho estem fent en diversos àmbits, doncs hi ha gent que ja està en aquesta idea, no? Que pels quals vull dir treballar per explícitament per la república o apostar per una opció política com és la CUP és un pas més dins d'un procés de transformació social que comença, vull dir, amb la relació amb els veïns que tens al costat de la plaça i amb els quals vols fer activitat, o que et venen un dia o que un dia fas una cosa i no et venen i et preguntes el per què, no? I en aquest sentit, realment, s'ha construït un relat absolutament criminal. Sí. Que el partit que governa Espanya foti un anunci a la televisió on el màxim problema que justifica la necessitat de ser espanyol és haver perdut els grups de WhatsApp perquè t'has discutit o els debats del dinar de Nadal, és una banalització, però és una banalització que ratlla, vull dir, la criminalitat mental. Sí. Entre altres coses perquè els dinars de Nadal, vull dir, tenen una llarguíssima tradició de barallar-se en família, que és una cosa molt sana, no? Han fet un regat d'enfrontament i de picabaralla que han convertit debats i discussions com un ser del Madrid i l'altre ser del Barça amb fractura social. I tant. La fractura social és una altra cosa molt més seriosa. La fractura social és el cas que us explicava la Mariona, la gent que es queda sense habitatge, la gent que ha d'ocupar, bueno, posaríem molt... Això és fractura social. Discutir en un bar, si ets del Barça o ets del Madrid, vull dir, pot fer molt de soroll, però no és fractura social. I molts dels debats que hi ha hagut, o que hi pot haver, sobre la independència, han estat en aquest nivell. I que hi siguin, que no passa res, els humans som així, vull dir, o ser de la colla vella o de la colla joves, vull dir, és igual. I això, han construït un relat d'enfrontament on no n'hi havia, on hi havia baralletes d'aquestes de cafè. I això ho trobo molt greu, el que han fet i el que estan fent. I repetint-ho com un corcó. Bueno, doncs ja ho tenim aquí, això, xiquets. I tant. Bueno, demà a les 7 hi ha l'acte final a la Palma, com ja sap tothom, també, suposo. I ja està, la reflexió ja més o menys la tenim feta.